Les noves tecnologies han fet capgirar el món, i a les escoles també. Fa una nit clara i tranquil·la, hi ha la lluna que fa llum, els convidats van arribant i van omplint tota la casa. De colors i de perfums, heus aquí la Blancaneus amb Pulgarcito i els tres porquets, el gos Snoopy i el seu secretari Emili i en Simbad. Alibaba i en Gulliver. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Hola Jaimito i Doña Urraca, en Carpanta i en Barba Azul, Frankenstein i la Molló, el conte Dràcula i Tarzan, la Monachita i Peter Pan, senyoreta Marieta, de l'ull viu amb un soldat, el rei d'Orient, Papà Noel, el Pato Donald i en Pasqual, la Peppa Maca i Superman. Oh, benvinguts, passeu, passeu, ara ja no hi falta ni